Hola, bona tarda a tots i totes. Benvinguts en aquesta xerrada que tindrem avui a Àgora Virtual, que l'hem dit perquè serem uns quants, i que hem anomenat La vida amenaçada, el naixement de les tortugues a Eivissa. Aquesta activitat forma part del programa Viu la Posidònia, que organitzam des de l'Ajuntament d'Eivissa, que el que volem és donar a conèixer la importància d'aquesta planta marina. Jo som Jordi Saleski, regidor de Medi Ambient, i bé, us vull presentar Agnès Vidal, que és educadora ambiental i membre del GenGop Eivissa, que després us presento una mica més. Gràcies, Agnès, per estar aquí. A tu, Jordi. Molt bé, com molts sabeu, la nostra ciutat i la nostra illa és Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, pel nostre patrimoni cultural, però també, i no menys important, pel patrimoni natural i la biodiversitat marina. Per això avui parlarem de tortugues, però també sobre la biodiversitat i el fons marí. I per què parlem de tortugues? Perquè tenim la sort que per segon any consecutiu, aquest any ha vingut una tortuga a pondre ous a Eivissa i això ens fa molt contents, però també ens ha de fer reflexionar de per què, no? Una cosa que fins ara no havia passat, doncs què passa, què està passant al nostre clima perquè aquestes tortugues vinguin aquí, no? I tenim, com us comentava Agnès, que és del GenGop Eivissa, que va ser la coordinadora d'un grup de voluntaris de més de 130 persones que van estar des de juliol fins al setembre a la platja vigilant la posta, vigilant els ous d'aquesta tortuga. I també tindrem a dos dels voluntaris, en Xavier Mas i Anna Villanueva, que donem les gràcies primer per la feinada que van fer i després per poder venir avui a explicar-nos. I també des de l'Ajuntament donar gràcies també al govern balear per la seva feina en tota aquesta trasllat dels ous a una altra platja, la custòdia i tota la feina que ara hi ha darrere i que també parlarem. Us comento que la xerrada es queda gravada, també per tant la podeu recuperar de la web del districte 07800 en qualsevol moment i que durant el xat, durant la xerrada podeu escriure preguntes al xat que després passarem a respondre i a explicar els vostres comentaris, els vostres dubtes, el que vulgueu. Per tant, Agnès, gràcies i endavant. Gràcies, Jordi, a tu i a l'Ajuntament d'Eivissa en general per continuar amb aquesta iniciativa, que és el programa Viu la Posidònia i que és tan necessari inclús més en temps de Covid, no? Així és que res, a veure, dir abans que res que no sóc cap experta en tortugues, que tot el que explicaré avui aquí és fruit del que he après aquests 2 mesos que he estat coordinant el grup de voluntaris. I res, jo l'any passat vaig començar també com a voluntària i enguany el govern balear ens va oferir la possibilitat al Servei d'Educació Ambiental del GEN d'anar una mica més enllà, de fer educació ambiental a peu de platja i d'encarregar-nos una mica de la vigilància del sou, sobretot a la fase final del procés. Així és que avui el que farem aquí serà explicar una mica en què va consistir tot aquest procés de nidificació i també fer-ho des de la vessant dels voluntaris, de com van viure tot plegat, perquè personalment, i puc dir, crec que puc parlar en nom de tot l'equip de persones que va estar al darrere, va ser una experiència increïble. Així és que res, avui començaré, faré una exposició, hi ha qualsevol qüestió, com comentava Jordi, que susciti preguntes, dubtes o qualsevol qüestió, la podeu preguntar al final. Farem una exposició en PowerPoint i res, i espero que us pugui crear curiositat i que pugueu conèixer més aquests animals que són les tortugues marines, perquè des del coneixement és quan podem arribar a estimar i, per tant, optar per preservar, que és del que es tracta. D'acord? Així és que res, anem a començar. Doncs bé, com ja sabeu, aquesta xerrada, aquest webinar, porta per nom La vida amenaçada, el naixement de les tortugues a Eivissa, perquè de fet serà d'això del que parlarem. A veure, ja sabeu, com comentava Jordi, que l'any passat va ser la primera vegada que van arribar tortugues a Eivissa per posar ous. Aquest ha estat el segon any consecutiu i és un fet que pensam que s'anirà produint per qüestions que ara després anirem comentant. L'any passat van arribar 2 tortugues, va arribar una, com veieu aquí, a Platja d'en Bossa, el 25 de juliol, va posar 58 ous
I després tenim una altra versió totalment diferent, que és la que es va produir a la platja d'Escavallet amb una tortuga que va posar 102 ous. I per què us dic que és una versió ben diferent? Perquè, al meu parer, és la contraposició del que s'ha de fer i el que no s'ha de fer. A Platja d'Embossa va arribar una tortuga a tota la zona d'oci, aproximadament cap a la 1 de la matinada, i el que va passar és que va suscitar tant d'interès que la gent que està per allí pel voltant no va respectar ni protocols d'actuació ni res, i res, van començar a molestar a la tortuga, van pujar a sobre de la tortuga, van seure's a sobre, hi ha imatges de gent bevent i fumant asseguda a sobre de la tortuga, amb la qual cosa la tortuga es va veure molestada i quan va posar els 58 ous va tornar mar endins. És possible que la tortuga aquesta tingués més ous, però no els va acabar de posar tots. I, de fet, quan va marxar la tortuga, va haver gent que estava de festa que va començar a buscar els ous amb la intenció d'emportar-se'n algun de record a casa. I després tenim la versió totalment oposada, que a la platja d'Escavallet, el 31 de juliol de l'any passat, el servei de neteja que se n'ocupa de passar per les platges va detectar aquest rastre de que havia arribat la tortuga a nidificar, va veure aquestes marques en la sorra que simularien o s'assemblen una mica a les d'un tractor, i el que van fer va ser trucar al 112. Llavors es van activar els protocols d'actuació i es va poder detectar aquella posta i actuar en conseqüència. Aquí us explico una mica què és el que hem de fer. El que us comentava, la imatge que teniu aquí al centre és aquest rastre que deixen les tortugues quan van per la sorra i que és molt important d'identificar, perquè si som capaços d'identificar aquestes marques, el que hem de fer és això, trucar al 112, perquè a partir d'ahir es posa en marxa el protocol d'actuació, s'avisa als experts i es pot arribar a localitzar aquella posta i de veure si els ous estan en lloc correcte o no i veure si es decideix traslocar-los a un altre lloc o mantenir la posta allí. Després, a l'esquerra, veieu tortugues amb plàstics. De fet, és un fet cada vegada més habitual. Estem cansats de veure als diaris a cada 2 o 3 setmanes alguna tortuga que s'ha trobat amb plàstics. I, a veure, és important de saber què és el que hem de fer, perquè moltes vegades ja sabeu que les tortugues veuen alguna bossa a la mar, pensen que és un born i fan per menjar-se'l. Llavors, què passa? Que s'engulen part d'aquest plàstic i els surt una mica per la boca. Què és el que hem de fer en aquest cas? A veure, no l'hem d'estirar, perquè moltes vegades aquest plàstic ja el porta a la meitat a l'intestí i, per tant, si li estirem del plàstic estem fent-li més mal a la tortuga que ajudar-la. Per tant, també, tant si identifiquem marques a la sorra com si veiem una tortuga amb plàstics, hem de trucar al 112. I després, si veiem directament una tortuga que s'endinsa dins la platja, hem de retirar-nos a una distància considerable, en cap cas posar llum, perquè ja sabeu que normalment les tortugues arriben a desovar en horaris nocturns, i res de flaix, deixar a la tortuga i avisar immediatament al 112. Si hi ha d'haver alguna llum, ha de ser sempre de color vermell. D'acord? Bé, doncs aquí teniu, sabeu que aquest estiu van haver 2 postes controlades. Una és la d'Eivissa, que ara després parlarem d'ella, i una altra és la que va haver a Menorca el 19 de juny. Va arribar una tortuga a la platja de Punta Prima, a Menorca i a Sant Lluís, i va posar els ous. I després va haver un altre niu que no es va controlar i que el 6 de setembre, a plena llum del dia, van començar gent que estava a la platja de Cala Pilar, que és una platja d'un relatiu difícil accés, però que la gent arriba allí, és una platja bastant concorreguda. A migdia van començar a brollar tortugues, i era una posta que no es tenia controlada. És a dir, que a Menorca va haver una posta controlada que es tenia localitzada i una altra posta que no, i a Eivissa només sabem d'un cas, que és aquest de Calanova, que és el del que anem a parlar avui. A veure, per què estan arribant tortugues a Eivissa i d'on estan venint? Doncs mireu, les tortugues, la majoria de les tortugues que arriben a Eivissa, al voltant d'un 80%, arriben de la costa de Florida, dels Estats Units.
I són tortugues que normalment anirien a països com a Grècia, Turquia i Xipre, ho veieu al mapa de la dreta, són aquestes zones que estan marcades aquí en blau, són països que normalment les tortugues acostumaven allí a anar a nidificar. Què és el que està passant? Que, com bé comentava Jordi anteriorment, degut al canvi climàtic, estan augmentant molt les temperatures de la mar i les temperatures de la mar de Grècia, de Turquia i de Xipre, juntament amb Líbia i demés, estan molt més altes de l'habitual, igual que aquí. Llavors, què passa? Que estan trobant les tortugues aquí a Eivissa la temperatura que anteriorment trobaven en aquests països. És per això que s'estan quedant aquí. Quan parlem de tortugues, evidentment, estem molt contents de que estiguin venint les tortugues a nidificar, però no oblidem de fer aquesta segona lectura, no? De que al darrere hi ha un canvi climàtic que ens està afectant en molts sentits i que no deixa de ser un efecte més de l'escalfament global. Bé, doncs anem a començar a parlar de la posta de Cala Nova. Sabeu que el 14 de juliol va arribar una tortuga a mitjanit, crec que cap a les 12 i tant de la nit, i va arribar i va posar 100 ous. Va haver allí, hi havia gent a la platja, que com us comentava abans, van actuar molt correctament, van veure que la tortuga s'aproximava i llavors el que van fer va ser això, va ser donar avís al 112 i llavors es va activar un protocol, van avisar als experts, als agents de medi ambient i a la gent que havia d'anar allí i llavors van valorar en quines condicions estava aquell niu. Si us fixeu en les fotografies de la dreta s'intueixen ja els ous i us puc dir que els ous són pràcticament com pilotes de ping-pong, són molt fràgils i per tant quan s'han de moure s'ha de fer de manera molt delicada, per tant no és qualsevol que pot moure aquells ous. Què van fer amb aquells ous? Doncs que 20 els van portar a incubadora per tal d'assegurar-se una temperatura més estable i que la cosa a priori pogués anar millor. I després 78 ous es van portar a la platja d'Escavallet. I per què a la platja d'Escavallet? Doncs perquè la platja, allí on havia posat els ous a Cala Nova, estava molt a prop de la mar i depèn de quines circumstàncies meteorològiques el niu podria haver estat en perill. Per tant, es va decidir de portar a Escavallet, que és una platja que ja s'havia estudiat anteriorment i que ofereix moltes millors condicions que la que pugui ser Cala Nova. Té una temperatura de la sorra més estable, a més està la protecció del cordó dunar i ja l'any passat s'havia utilitzat aquesta zona. Està just al costat de la caseta del socorrista i per tant és més fàcil de tenir un control. D'acord? Mireu, aquí en la imatge de dalt a l'esquerra seria Cala Nova, seria quan van arribar els agents de medi ambient i van tancar tota aquella zona i van agafar i després van arribar els experts i veieu aquí a Verónica Núñez, que és oceanògrafa i experta en tortugues i molt a poc, amb molta cura, van anar agafant els ous que hi havia allí per portar-los a continuació allí a Escavallet. El que va fer va ser fer un forat i a poc anava agranant tota la sorra per anar agafant els ous juntament amb la sorra del niu original. I es va portar després allí a Escavallet. Les imatges de la dreta serien de la platja de Salines i van agafar i el que van fer els experts va ser fer un forat en forma d'àmfora que imitaria la forma que farien les tortugues amb les aletes per poder fer el forat i dipositar allí els ous. Llavors es va fer aquest forat així com en forma d'àmfora, que està normalment al voltant de 45 centímetres sota terra, i una vegada es van posar allí els ous, es va posar una malla antirrates, d'acord? Una malla d'aquestes, com la que podeu veure en les imatges aquestes de la dreta, que igual que ens servia per tancar tota la zona perimetral, servia també perquè ni les tortugues poguessin sortir, que serà un fet del que parlarem després, ni que les rates poguessin entrar i així tenir així com més preservat el niu. Llavors, en la imatge de baix a la dreta podeu veure el tancat que van fer els operaris d'Ivanat per tal de poder assegurar el niu. I si veieu dins d'aquesta zona tancada hi ha com dos petits cercles o dues petites zones també tancades
que una d'elles és on es va ubicar el niu aquest, amb els 78 ous, i l'altre es va deixar preparat per si arribés alguna altra tortuga i també fos necessari portar els ous allí i traslocar-los de la platja on estaven. D'acord? Què va passar a partir d'aquell moment? Doncs que res, que ahir vam començar, com us comentava, el govern balear es va posar en contacte amb el GEN i vam fer un gran equip. I crec que és una de les coses, juntament amb el naixement de les tortugues, una de les coses més polides que vam poder viure en aquells 2 mesos de vigilància. I és que diferents voluntaris van fer una crida al voluntariat, es va apuntar moltíssima gent, va haver gent que va poder participar i va haver gent que es va quedar fora. Vam tenir un llistat d'aproximadament entre 40 i 50 persones en llista d'espera. Després, juntament amb el personal del Parc Natural de ses Salines, tècnics, educadors ambientals i demés, personal d'Ivanat i tots plegats, crec que vam fer una gran suma, que és el que he posat aquí. Vam fer educació ambiental a peu de platja, vam poder informar a tota la gent curiosos, que tenien dubtes, preguntes i que volien saber què és el que estava passant. I res, i vam poder viure una experiència molt gratificant que després compartirem amb 2 voluntaris, amb en Xavi Mas i amb l'Anna Villanueva, i res, ja us explicaran una mica ells també. Què és el que vam fer? Que a partir del 14 de juliol fins al 13 de setembre, és a dir, 2 mesos, perquè les tortugues normalment tarden en eclosionar els ous entre 40 i 60 dies. Llavors ja preveiem que estaríem al voltant de 2 mesos fent vigilància allà a peu de platja. Què és el que va passar? Per què he posat fase 1 i fase 2? Doncs perquè al principi no cobríem aquestes 24 hores. La zona estava vigilada, estava en un lloc segur i, per tant, el que ens dedicàvem bàsicament era a fer educació ambiental amb el personal del Parc Natural i els voluntaris que formàvem des del GenGov. Doncs fèiem torns els caps de setmana, de matí i tarda, nosaltres, i després el personal del Parc Natural entre setmana, per tant, d'informar a la gent. Ha sigut un estiu estrany degut a la Covid, però tot i que hi havia menys gent, ha estat un esdeveniment que hi havia molta gent que s'apropava només per conèixer in situ com era això de la reproducció de les tortugues. I després va passar un fet, el dia 23 d'agost, que després us explicaré, que va fer que la cosa canviés i que vam entrar a partir d'aquell moment a fer guàrdies de 24 hores. Però això us ho explicaré després, què és el que va passar el 29 d'agost. Vam tenir en total 131 voluntaris que van participar en aquella vigilància i d'informació. Qui són aquests voluntaris? Doncs, a veure, ciutadans de totes les edats, gent enamorades de la nostra illa i del medi ambient que volien posar el seu granet de sorra. Després vam demanar la participació dels voluntaris d'Eivissa, de l'entitat, que també ens va donar un cop de mà. Vam tenir voluntaris del CREM, del Centre de Recuperació d'Espècies Marines, que també van venir una nit, i després naturalistes. Vam tenir tècnics de medi ambient i molta gent relacionada amb el món de la natura, que també va estar allí participant-hi. Què és el que fèiem? A veure, doncs, crec que aquí cal diferenciar entre voluntaris de dia i voluntaris de nit. Per què? Perquè les tortugues acostumen a néixer de nit i, per tant, com que era més probable, ens havíem d'assegurar que la gent que hi hagués a la nit fos gent més especialitzada. Llavors, tot i que un dia a ple sol és possible que naixin també tortugues, és veritat que és molt més freqüent que les tortugues neixen a la nit. Per tant, la gent que estigués de nit havia d'estar més preparada. Què és el que van fer? Que durant el dia, els voluntaris que venien durant el dia, fèiem una formació amb les educadores ambientals del GEN, amb la Balma i amb mi, i després la gent que participava en els torns de nit, la formació anava a càrrec de la Xisca del COFIP i d'en Guillem anava la formació a càrrec del COFIP, d'en Guillem del COFIP, i de la Xisca de la Fundació Palma Aquarium, que ens va fer una formació online i vam aprendre moltíssimes coses de les tortugues en general
i després del protocol que havíem de seguir si es donava la circumstància que dins del nostre torn naixien les tortugues i teníem aquesta grandíssima sort de viure l'experiència. Llavors, què feien els voluntaris? A veure, d'una banda, informaven a la gent que s'apropava allí al post sobre la reproducció de les tortugues. Venia molta gent que els cridava molt l'atenció i preguntaven on estava la mare de les tortugues. No? Sembla que s'imaginaven a una gallina covant els ous i pensaven que allí estava els ous, que els podrien veure i que a més estaria allí la tortuga covant els ous. No, la tortuga posa els ous i torna a la mar i marxa. No? I això era un fet que cridava molt l'atenció a molta de la gent que es venia a apropar-se. Després, també hem informat molt sobre la posidònia. Hi havia molta gent que veia la posidònia seca vora la mar i encara hi ha gent que pensa que la posidònia seca és brutor quan no ho és. No? I llavors explicàvem com d'important és la posidònia per als nostres ecosistemes i per a la nostra vida en general i al final, després d'explicar-nos moltes coses, ens donaven la raó, no? Entenien i valoraven el paper de la posidònia en les nostres mars. De fet, una de les coses que els dèiem era que, a veure, perquè hi havia moltíssima gent que la posidònia la volia, però dins de la mar, i no volia que estigués sobre la sorra. I li deia, a veure, senyora, que vostè vingui a aquesta platja, primera, és fruit de que tenim les aigües molt transparents. Això és gràcies a la posidònia de dins la mar. I després aquesta posidònia que veu sobre la sorra, aquesta posidònia seca, és la que ens permet que avui vostè pugui posar la tovallola sobre la sorra, perquè si no vindrien les onades i s'emportarien la sorra. I per tant la posidònia seca està fent com de manta protectora per a que continuem tenint platges i no tinguem platges de sorra artificial. I clar, quan ens explicaves tot això, la gent ho entenia i llavors li donava valor a la posidònia. I després, malauradament, ho havíem de relacionar sempre quan ens deien que la posidònia era brutor, els deien que brutor no era la posidònia, que la brutor eren els plàstics, que la platja estava plena de plàstics, de microplàstics concretament, que anaven escopint la mar i que això sí que era brutor. Però els responsables d'aquesta brutor érem nosaltres, els éssers humans. I també hi ha una cosa que cridava molt l'atenció, és que molts dels usuaris de la platja ens demanaven per què no hi ha papereres a la platja. I clar, em cridava molt l'atenció perquè sempre penso que un comentari d'aquest tipus és molt urbanita, no? Nosaltres anem al bosc i no donem per suposat que al bosc que anem hi haurà papereres. A veure, el que hem de fer, evidentment, és que si hem portat el nostre entrepà per poder gaudir de l'entorn i estar a la platja i fer un bany, aquest paper, bossa o el que es digui, aquest envoltori que hem portat nosaltres, ens l'hem d'emportar també nosaltres, ha de tornar amb nosaltres a casa. I és a casa nostra que podrem dipositar-lo en la paperera corresponent, no? Perquè es pugui tenir el seu tractament. Però a la platja no és un lloc on hagin d'haver papereres, perquè de fet, si bufés molt el vent, els plàstics que poguéssim tirar nosaltres a la paperera acabarien en la mar i ho tindríem molt fàcil per acabar a la mar i no ho volem. I després, malauradament, també hem hagut d'informar de dues coses que la gent, els usuaris de la platja no tenen, no acaben de tenir constància d'això. I és que, primera, hem trobat moltíssima gent passejant per la zona dunar quan les dunes estan en regeneració i no es pot passar per allí. Està ple de cordons i de plaques informatives, però la gent sobtava molt quan ens explicaven que no, que és que jo soy de Ibiza i toda la vida he passat per aquí. Doncs, a veure, motiu de més perquè t'informes i entenguis per què no s'ha de passar per la zona dunar. Tenim una platja molt extensa com per haver d'entrar dins de la zona dunar. I una altra qüestió era la dels cans, la gent que portava cans solts a passejar, que a més de resultar un perill per al niu, perquè podrien entrar i començar a gratar i buscar els ous de la tortuga, a més, a veure, són un perill per a la fauna del parc. I, de fet, a veure, la gent no és conscient d'això, perquè, a veure, al parc hi ha moltíssima fauna. Un dia dels que vam estar allí, una voluntària tècnica del Parc Natural va veure una geneta dins de la zona dunar. Per tant, a veure, tenir un ca solt és un perill per a tota aquesta fauna i crec que hem de ser una miqueta més conscients de tot això.
Doncs bé, el que us deia, que m'estic enrotllant massa. Teníem la funció d'informar els voluntaris i també de revisar el niu. I per què revisàvem el niu? Perquè podria ser possible que el dia menys pensat tinguéssim una alegria i ens pogués haver sortit una tortuga. Llavors, què és el que fèiem? Que durant el dia, a cada 15 minuts, ens apropàvem, com la imatge que teniu aquí en pantalla, ens apropàvem de vora el niu i a cada 15 minuts miràvem que no hagués sortit cap tortuga i que tot estigués en ordre. Això ho fèiem a la nit a cada 30 minuts, ho podíem allargar una mica més, perquè el perill era que si sortís una tortuga a plena llum del dia i a ple sol, pogués deshidratar-se. Per tant, era més important fer un seguiment més continu. I el que us deia abans, què va passar a l'agost? Doncs que vam passar d'una primera fase a una segona fase. Què és el que va passar? Doncs que, a veure, justament el dia que teníem la roda de premsa per explicar el programa Viu la Posidònia amb l'Ajuntament d'Eivissa, vaig rebre un missatge que s'havia notat un lleuger enfonsament del niu. Què vol dir això? Que si veieu la imatge de dalt a la dreta, es veu que la superfície no està totalment plana. Hi ha com un petit enfonsament. Què pot voler dir això? Doncs podria voler dir que alguns dels ous haguessin eclosionat i que, per tant, el volum o l'espai que ocuparia aquest ou passa a ocupar-lo la sorra. Llavors, si, per exemple, han eclosionat 6-7 ous, aquests 6-7 ous ja no hi són i, per tant, aquest lloc l'ha ocupat la sorra i per això baixa la superfície de la sorra. Què va passar? Que ens va entrar la taquicàrdia i ja pensàvem que podien néixer en qualsevol moment. Llavors, què va passar? Que tot i que teníem previst començar la vigilància de 24 hores alguns dies més tard, vam haver d'activar el protocol i buscar voluntaris a partir d'aquella mateixa nit. Perquè a partir del moment en què van arribar els experts i van treure la malla antirrates, perquè si recordeu al principi de l'exposició us deia que hi havia una malla antirrates que evitava que les rates poguessin entrar, però també que les tortugues poguessin sortir. Llavors, clar, si hi havia alguna tortuga que ja havia sortit de l'ou, era important que pogués sortir a la superfície. Llavors va venir la Verònica, va venir la Marta, directora del parc, es va retirar aquesta malla i es va canviar la malla antirrates per una malla superficial que estava a dalt d'aquest recinte, d'aquest tancat, i que el que faria seria evitar que si en un cas donat que naixessin les tortugues, que no poguessin arribar gavines, per exemple, i entressin dins i poguessin agafar les tortugues. Llavors, hi havia una malla una mica més alt de la zona de la sorra que impedia això, que poguessin entrar qualsevol ocell o qualsevol au. Llavors, què va passar? Que res, que a partir d'ahir ja ens va entrar la taquicàrdia, vam començar amb els torns de 24 hores i res, i vam començar amb les teories, no? De quin dia, amb les nostres previsions, fent els nostres càlculs i les nostres quinieles, de quin dia eclosionarien els ous, no? Llavors va passar que el dia 29 d'agost, ara us explicaré què va passar també el 29 d'agost, però ens van enviar un missatge que havia nascut la primera de les tortugues d'incubadora. Havíem comentat que havien anat 20 tortugues a incubadora, el dia 29 d'agost va néixer la primera i la segona, van néixer dos només, i la segona va néixer en dies successius. Llavors, què va passar? Que, a més de que havíem tret la malla dies anteriors, ja el fet de que nasqués la primera tortuga d'incubadora doncs ens donava així com més taquicàrdia, no? Ens veiem ja que la cosa estava propera. I més quan els ous d'incubadora normalment estan a 30 graus i sabíem perquè hi havia un logger, un termòmetre al fons del niu, que estava mesurant la temperatura i sabíem que havien estat durant tot l'estiu a 29-30 graus. A més, havíem tingut dues onades de calor i, per tant, la temperatura del niu no havia estat tan diferent de la tortuga d'incubadora. I, per tant, pensàvem que la cosa seria imminent, amb la qual cosa ens va entrar l'emoció total. Aquella mateixa nit
la del 29 d'agost, el mateix dia que van néixer la primera tortuga d'incubadora, van començar les primeres pluges. I aquí teniu a l'Anna Villanueva i a mi, que després podrem sentir el seu testimoni. Van passar la primera de les nits de pluja. Va començar a baixar la temperatura i va començar a ploure. Llavors record perfectament que aquella nit, abans de que arribés l'Anna Villanueva, li vam agafar el torn a na Balma, a l'educadora ambiental del GEN, que estava fent el torn de tarda amb en Xavi Mas, que també parlarem amb ell després. I record que na Balma em va enviar un missatge dient «Agnès, que això s'està posant molt fosc, anem a tapar el niu». I llavors, quan vaig arribar jo, vaig trobar que el veieu a la dreta, si us fixeu, hi ha com una lona, aquesta lona ens serveix perquè el niu no s'inunde i, per tant, el que van fer Xavi i Balma va ser tapar el niu per tal d'evitar que si hi hagués una pluja molt intensa pogués afectar més endins, no? Que pogués arribar a afectar el niu i que hi haguessin fongs o qualsevol altra complicació. Llavors, això, record que vaig arribar allí, que li vaig agafar el relleu a Xavi i a na Balma i al cap d'una poca estona va arribar la pobra Anna. Esperàvem dues voluntàries més que no van venir, amb la qual cosa ens vam quedar les dues ahí capeando el temporal i record que li vaig dir a Anna que havia nascut la primera tortuga d'incubadora. A més, el mateix dia que va néixer el meu fill i, per tant, ho notava encara més, era com un regal extra. I ens vam posar les dues a votar allà enmig de la pluja, no? Va ser així com la primera notícia de que els ous sí que hi havia ous fecundats, que podria haver estat que no hagués nascut cap tortuga, i per tant ens donava més forces a seguir passant els dies, no? A veure què és el que anava passant. Llavors això, bufava moltíssim de vent, ens vam posar baix de la caseta del socorrista les dues, vam intentar parapetar-nos allí amb unes hamaques que hi havia per tal de no banyar-nos tant, i quan després de 2 hores va passar el temporal, vam tornar a sortir fora, estàvem una mica banyades, tot s'ha de dir, però ens vam posar ja dins del sac de dormir perquè tot i ser agost, a les nits allí feia fred i anàvem molt, molt abrigades i vam poder gaudir d'una nit astronòmica fantàstica. La veritat és que les nits que hem fet guàrdia, jo, si no record malament, he fet 5 torns de nit i han estat unes nits magnífiques. Hem vist molts estels fugaços i ha estat una passada. Vull dir, no només des del punt de vista de l'emoció aquesta de les tortugues que ens mantenia despertes, sinó de l'espectacle astronòmic que teníem al davant. També hi ha una cosa, i és que depèn de la gent que feia torns de nit, hi havia gent, nosaltres, sense anar més lluny, que jo vaig pecar d'inexperta, i les primeres nits intentàvem mantenir-nos despertes, totes les persones que estaven fent el torn de nit, intentàvem estar despertes durant tota la nit. I, a veure, recorda Jordi Roig, el voluntari, que sí que es va quedar despert tota la nit, ell és molt responsable i no va dormir ni un moment. Jo vaig caure, crec que 10 minutets una nit, i això, però que intentàvem mantenir-nos tot el temps desperts. I després han hagut grups que han fet torns de nit, que s'ho han muntat molt bé. Han hagut grups que ho han passat en gran, ho han passat molt bé, ha estat una experiència increïble. I després alguns d'ells que ja eren superprofessionals i venien amb la seva arena de campanya, amb els seus termos, i a veure, hi havia nivells, hi havia diferents nivells. Doncs bé, van anar passant els dies i van continuar baixant les temperatures. I llavors el que va passar és que el dia 7 de setembre, els dies anteriors al 7 de setembre, estàvem veient que el logger, que era aquest termòmetre que teníem en el niu, ens estava marcant que el niu ja no estava a 29-30 graus, sinó que havia baixat gairebé a 27 graus. Llavors, què havíem de fer? Què és el que havíem de fer? Ja va passar l'any passat que amb les primeres pluges de setembre van baixar molt les temperatures i no sé si recordeu que els ous que hi havia els van portar tots a incubadora. Llavors, clar, estàvem esperant què és el que havíem de fer, no? Estàvem esperant la veu dels experts que ens diguéssim si consideraven que s'havien de portar a incubadora, si intentàvem mantenir-los
allà a la platja perquè estàvem a dia 50 i tant i en principi, com us deia, la incubació triga entre 40 i 60 dies. Per tant, no faltaven molts dies per a l'eclosió dels ous, però també era veritat que estaven baixant les temperatures i estàvem esperant a veure què. Llavors, el 7 de setembre, record que va ser un matí que la directora del parc, la Marta Castelló, que la veieu allí baix en la imatge de baix a l'esquerra, ella va començar el torn de les 8 del matí i era el dia que es preveia que cauria un temporal bèstia sobre Eivissa, com així va ser. Llavors, què va passar? Que ateses les circumstàncies i veient i preveient que a migdia la cosa es complicava, vaig arribar una mica abans, vaig arribar a la 1 del migdia i vaig agafar i em vaig trobar a Marta baix d'un parasol. Havia agafat, com veieu allí, la taula i l'havia fet de parapeto perquè el vent i la pluja no li entressin tant i la cosa va començar a complicar-se. Ens vam posar baix de la caseta del socorrista, era l'única cosa que teníem perquè la lona, la carpa que teníem allí, que normalment ens protegia del sol i de les inclemències del temps, teníem una carpa allí grossa, la carpa es va rompre, intentant doblegar-la es va rompre tota, llavors no teníem lloc on resguardar-nos. I la Marta va agafar, vam agafar tots els parasols que teníem, els vam posar contra la caseta del socorrista, en la pendent en la que els socorristes pugen cap a la caseta. Allí ens vam quedar protegides, vam intentar posar així parapetos i vam continuar a cada 15 minuts anant a mirar a veure si el niu estava bé i si havia nascut alguna tortuga. Record que Anna Marta va haver un moment que vam comentar de no portar ja el parasol per protegir-nos de la pluja perquè estaven caent llamps i podríem córrer risc. Hi va haver un moment que la situació estava ja bastant controlada i en un moment determinat vaig agafar el mòbil i vaig gravar un vídeo que podreu veure ara a continuació. I en el vídeo el que veureu era aquesta tempesta que va començar a caure en el moment que ja la cosa estava tranquil·la. És a dir, que la platja no és només dies de sol i d'estar allí passant una estona i explicant a la gent, sinó que també vam tenir aquest temporal. No? Va començar a diluviar, va venir la voluntària de voluntaris d'Eivissa i la van fer tornar cap a casa perquè no eren les millors condicions per poder estar allà a la platja. I res, i vam continuar intentant amagar-nos i protegir-nos de la pluja com podíem. Vam agafar de la rampa, ens anaven caient goteres, nosaltres estàvem, la Marta em va deixar un altre xubasquer, però tot i així vam acabar amb les sabatilles amb un dit d'aigua. I llavors va haver un moment que la cosa va disminuir una mica. A les 5 de la tarda la Núria Valverde, la tècnica del parc, ens va enviar un missatge dient que a Sant Antoni estava diluviant i que féssim el favor de clavar-nos en el cotxe. I ens va enviar un missatge que deia: a veure, ve cap a Valtros, aneu cap al cotxe. I estava jo, a veure, Núria, espera, que veiem que ve més negre per ahir, però aguantarem fins al darrer moment. I em va fer una mica, a veure, em va colpir una mica, que quan va començar ja a caure ben fort, li vaig dir a la Marta: espera, vaig a fer l'última revisió al niu. Vaig anar corrent, vaig veure que el niu continuava bé, que no havia sortit cap tortuga, i llavors li vaig dir: Marta, cap al cotxe! I em va dir la Marta: jo de aquí no me muevo. No? Com aquests patrons d'embarcació, que passi el que passi, estan allí fins al darrer moment. I la Marta va estar allí fins al darrer moment. I res, vam continuar fent els mateixos torns, després va anar disminuint la cosa i res. I quan va passar aquella tarda, jo aquella nit havia de fer també el torn de nit. El que passa és que estava ja tan calada i ja tenia fred que vaig parlar amb Anna Villanueva, amb Albert Prats i amb en Jaume Estarelles i els vaig dir: a veure, ja sou 3, si us sembla jo me n'aniré cap a casa perquè no puc allargar tanta estona. No? Vull dir, em sabia greu deixar-los allí perquè senties, una cosa és que visquis tu en primera persona el temporal i les dures condicions i una altra cosa és que
hi hagi gent que estigui allí i que tu no estiguis allí amb ells. Llavors, a veure, em va saber molt greu, però me'n vaig anar a casa. I a casa, quan estava a casa, si veieu la imatge aquesta del centre de la pantalla que us he posat, em van enviar aquesta captura de pantalla de les 21:50 i amb un missatge de que tenien el Dana a sobre seu en aquell moment. I a veure, havíem viscut una tarda complicada i amb l'Anna Villanueva ja havíem viscut una nit de temporal, però aquella nit crec que va ser especialment complicada. Llavors, una de les coses que em van arribar al cor totalment és que em van enviar un vídeo ells tres, allí sota les escales de la caseta del socorrista, intentant protegir-se com podien. I ja que, a veure, una de les coses que els feia il·lusió de compartir aquella nit és que podrien aprendre moltes coses de les estrelles i que en Albert els explicaria moltes coses, em van enviar un vídeo dient-me que d'estrellitas nada y que tenían el Dana allí a sobre. Pero que todo muy bien, que todo muy bien. I m'ho deien rient els tres i amb un positivisme que per a mi ha sigut un dels emblemes de tot aquest procés, no? D'aquests 2 mesos de vigilància, no? Aquests 2 mesos de campanya. Vull dir, va ser un vídeo que jo estava estava a casa preocupada per ells, m'envien aquell vídeo y amb aquell somriure, Agnès, que nos está pasando el Dana por aquí encima, pero todo muy bien, todo muy bien. Estem aquí, en aquest cubícul que han preparat i tal, i va ser el símbol de no hem de perdre l'esperança, no? Vull dir, ha d'anar bé i les tortugues estan al venir, no? No hem de perdre la paciència. I així va ser, que vam continuar i van passar els dies, va sortir el sol i llavors vam agafar i entre que decidien els experts si els ous anaven o no a incubadora, el que va passar és que vam arribar al dia 58 d'incubació i que es va produir la primera alegrieta. A veure, va ser una nit que personalment, que és el que us puc explicar, la vaig viure molt intensament perquè ja després de 58 dies i estant molt pendent cada nit, a veure, jo el meu cotxe era com si fos un part. Tenia coses al cotxe, el sac de dormir, qualsevol cosa per si havia de sortir disparada cap a la platja. I després de tants mesos, amb tantes coses que havien passat, amb tant d'esgotament, i ja de veure que estàvem al dia 58 i que no teníem notícies, a mi personalment em va començar a entrar una mica de baixada, no? Pensàvem que ja feia molts dies que havien nascut els d'incubadora. Si ateníem això són teories meues, no? Si ateníem a la temperatura de la sorra, de platja havia estat pràcticament tot l'estiu a la mateixa temperatura que la sorra d'incubadora, per tant, feia ja massa dies que havien hagut de néixer. També a Menorca és veritat que la mirada positiva és que a Menorca havien nascut la posta que s'estava controlant, els ous s'havien eclosionat el dia 59, per tant encara estàvem dins del marge normal, però també era veritat que a Catalunya havien nascut tortugues els dies 40 i tants. I aquí fa més calor que a Catalunya. I, per tant, ja no sabia què pensar. Jo, personalment, ja no sabia si ser positiva i, tot i que soc una persona molt positiva, hi havia moments que em guanyava el pessimisme. I quan no ho pensava, estava a casa, era una nit que hi havia un grup de voluntaris a la platja, jo era a casa meva i ja vaig dir, va, això ja s'està acabant, vaig a fer un cartell agraint a tots els voluntaris la seva participació perquè sense ells hagués estat impossible haver arribat al dia 58. I llavors, preparant un mosaic amb totes les fotos, ara veureu, un mosaic amb totes les fotos que havia fet alguns, havia acabat de fer el mosaic, vaig apagar el llum i em van enviar un missatge dient que havien nascut les 10 primeres tortugues i vine, ui, encara m'emociono, veus? Vine que estem aquí a la platja, no? I clar, llavors el mateix que em passa ara, no? Em vaig agafar, em va entrar una emoció tremenda de tot aquest temps i tot el que havíem estat vivint i record que des de casa fins a la platja vaig estar plorant com una magdalena, vaig arribar allí i estaven les 10 tortuguetes allí dins de la nevera, que ara veureu un vídeo amb les tortuguetes que ja les havien agafat els voluntaris, seguint el protocol que ens havien marcat
els experts ens deien que en el moment que nasquessin les tortugues havíem de gravar un vídeo, ens havíem de posar guants i mascareta, que ja la portàvem posada per tema Covid, i havíem d'anar agafant, les havíem de deixar 5 minuts en la mateixa superfície del niu perquè agafessin la impronta i sapiessin on havien nascut, i després, una a una, molt dedicadament, van començar a posar-les aquí dins de la nevera. Llavors, les veieu allí, que amb les aletes anaven pegant així amb la nevera. En el fons de la nevera havíem posat paper de cuina humit per tal que no quedessin seques, i anaven, si les veieu ahir, anaven amb aquest frenesí de que havien sortit, anaven així pegant aletades a la nevera i anaven fent molt de soroll. Era una cosa que em va impressionar molt, aquest frenesí d'enseguida tirar, no? Tirar cap a la platja, no? Tirar cap a la mar, i res, i s'anaven embolicant amb el paper de cuina, moltes vegades s'anaven girant també, les havíem d'anar posant així en la posició corresponent, i res, i després, com que ja havien nascut la primera nit, la nit següent tot donava a pensar que també naixerien tortugues. De fet, a la posta de Menorca van haver 5 nits seguides que van anar sortint tortugues. I aquesta segona nit van agafar i van fer torn de nit els tècnics del Parc Natural, en Vicent i la Núria, i llavors en Vicent havia creat com un fonendoscopi per intentar veure si podia sentir les tortugues. I a veure, intento transmetre-us el que em van transmetre ells a mi. Quan vaig arribar a la platja l'endemà i em van explicar com havia anat tot, m'ho van explicar amb una emoció que serà la que intentaré jo explicar-vos. Era aquella nit, estaven la cap de premsa de la Conselleria de Medi Ambient i estaven allí els dos tècnics, i tant aquella nit com la nit anterior, que havien hagut les voluntàries, les tortugues van néixer cap a la mateixa hora de la nit. Va ser quan va començar a sortir la lluna, que va començar a sortir, a pujar així de la mar cap a dalt, que cap a les 12:30 de la nit van ser quan van sortir. A veure, era una cosa que diferia amb la posta de Menorca, i és que a Menorca totes les tortugues que havien nascut en aquestes 5 nits havien nascut o cap a la franja de les 10 menys quart de la nit, o cap a les 10 i tant de la nit, o després ja cap a les 3 de la matinada. I aquí el que va passar és que van néixer cap a la mateixa hora, però cap a les 12:30, quan començava a sortir la lluna. I llavors van agafar, van posar allí el fonendoscopi i diuen que van sentir així com uns sorolls, que com si estiguessin rascant. I ens deia, no, que ja estan ahí, que ja estan ahí. I llavors es va fer com un forat a la sorra i es va tragar la sorra. Es va quedar com així com un forat, i al cap d'una hora i tant van començar a veure, ja els donava la certesa que les tortugues ja estaven ahí, van començar a veure coses negres. No sabien si eren una sola tortuga, que eren caps i aletes, o què és el que era jo. I la primera tortuga va tardar 3 hores en sortir tota a superfície, que una de les coses que pensaven en un principi és que poguessin ser tortugues del fons del niu, de la part dels ous del fons, i que haguessin hagut de travessar tots els altres ous i per això estiguessin tan cansades. També ens comentaven que a Menorca l'última tortuga que va néixer l'últim dia estava ja molt cansada i també li va costar molt de sortir. Llavors, aquesta primera tortuga va estar al voltant de 3 hores per poder sortir, i després les altres 3 ja van sortir també i estaven allí les 4 tortuguetes. I llavors, una cosa que va sobtar molt era que anaven cap a la llum, que més que cap a la mar era cap a la llum, i llavors tenien els frontals vermells, perquè us havia dit al principi que no pot haver llum blanca amb les tortugues, només llum vermella, tenien frontals vermells i anava cap a aquells frontals vermells que tenien els tècnics. Però la cap de premsa va agafar i va posar el seu focus, que també era vermell, per a la càmera, per poder gravar els vídeos que segurament haureu vist en els mitjans de comunicació, i com que el focus era més fort, era més intens, se n'anava cap a la càmera, cap a la llum.
I la fotògrafa, la cap de premsa, es movia i les tortugues anaven cap a ella, anaven buscant aquesta llum. I res, jo quan vaig arribar l'endemà estaven allí encara els tres, van aprofitar per gravar unes imatges i unes fotos i ara veureu dos vídeos de les tortuguetes perquè veieu com de petitetes són i com de fràgils, de les tortuguetes quan les van deixar en un moment a terra abans de que se les emportessin i les van deixar a la sorra i anaven, aquí les veieu, amb les aletes anaven intentant anar cap a la mar. Una de les coses que més emocionava era això, no? L'ànsia de mar, cap a la mar, cap a la mar. I anaven, a veure, evidentment són tan petitetes, quan neixen pesen entre 13 i 15 grams i són tan fràgils que qualsevol ocell gros o un ca podria anar a agafar-les i adeu tortuga. Llavors, per això normalment surten a la nit i s'esperen per sortir totes juntes del niu, per així evitar ser vistes i perquè si van totes cap a la mar és més fàcil que puguin arribar a la mar. Tenen més possibilitats de supervivència. No? Aquí teniu l'altra tortugueta amb la mar de fons i si us fixeu hi ha per ahí uns ocellets, uns teuladins que ens feien una mica de por, no? Que poguessin anar cap a la tortuga i poguessin emportar si la veiéssim una tortuga volant. No? Però bé, el fet és aquest. No? Sí que una vegada van néixer aquestes tortuguetes, tant les del dia 10, les 10 que van néixer primer com les 4 de després, aquestes tortugues se les van emportar a Andratx, al Laboratori d'Investigacions Marines i Aqüícoles, i allí el que els fan normalment és una prova de natació i després estan uns dies fins que comencen a menjar. Llavors això, ja vam fer una altra nit perquè el protocol ens deia que obriríem el niu, els experts obririen el niu en el moment que hi hagués una nit que no hagués sortit cap tortuga. Llavors vam tenir la nit que van sortir les 10 tortugues, la nit que van sortir les 4 tortugues i a la nit següent ja no va sortir cap tortuga. Amb la qual cosa es va avisar als experts, va venir en Guillem del COFIP i la Verònica Núñez i van agafar i van anar obrint el niu perquè, a veure, seria possible que encara haguéssim trobat alguna tortuga viva i també, a veure, el que interessava també és veure què havia passat allí baix, perquè no havien sortit més tortugues i poder avaluar una mica la situació. Llavors el que feien és que ara veureu un altre vídeo d'en Guillem del COFIP, no us he dit que el COFIP és el Consorci per a la Recuperació de la Fauna de les Balears, doncs en Guillem del COFIP el que anava fent era retirant la sorra, l'anava movent per tal d'arribar a lo que era el forat del niu. Anava movent aquesta sorra fins tenir localitzat la boca del niu i a partir d'ahir ja anava introduint la mà i anava traient ous i anava descartant si hi havia alguna possibilitat de que l'ou fos viable, amb la qual cosa aniria a incubadora per veure si hi havia alguna oportunitat de que tirés alguna tortuga endavant, i els no viables. I anava classificant viables, no viables, viables, no viables. I llavors, després vam comprovar que efectivament els ous que havien eclosionat estaven pràcticament tots a la part de baix del niu, no eren els ous superficials els que havien eclosionat, sinó que havien estat els de baix els que havien sortit les tortugues, i vam tenir aquesta sorpreseta. I és que entre els ous vam agafar i es va trobar una sorpresa que no esperàvem i que la veritat és que ens va alegrar molt, perquè durant el procés d'anar obrint el niu, una cosa que cridava molt l'atenció és el silenci sepulcral que hi havia. Era com una cosa sagrada, no? Estàvem tots allà en silenci, ningú deia ni pruna, només en el moment que anaven dient viable, no viable, i anàvem apuntant per saber quants ous portàvem. I pràcticament al final vam agafar i va aparèixer això, que entre les closques obertes i ous no viables i viables vam trobar aquesta tortugueta leucística que en un principi vam veure l'ou i semblava que la tortuga de dins hagués intentat obrir-lo, però que no hagués arribat a eclosionar. Llavors es va agafar i aquest ou es va posar en una bossa. I al final, quan ja es va obrir tot el niu i ja es va tapar i vam acabar allí la feina,
una persona de les del grup va dir que la bossa es moia, que la tortuga estava viva. Llavors vam obrir la bossa i vam veure aquesta tortugueta que podeu veure allí, que no és una tortuga exactament albina, perquè les albines tenen unes característiques diferents, però ens deien els experts això, que era una tortuga leucística. I van agafar i tot i que quan és un cas d'una tortuga albina sí que pràcticament sempre moren, en aquest cas hi havia més possibilitat de supervivència. Per què van fer amb totes aquestes tortugues? El que us deia, no van anar a la mar. Hi ha molta gent que quan venia a preguntar-nos al punt d'informació s'enfadava i no entenia perquè aquestes tortugues no les deixàvem sortir a la mar. A veure, és ben senzill. Les tortugues quan neixen, us deia abans, que pesen entre 13 i 15 grams. Aquesta tortuga, ens deia el tècnic del COFIP, que si anés a la mar no duraria ni una hora viva, perquè pesa tan poc i les condicions del mar actualment són tan dolentes de plàstics, d'animals que se les poden menjar, que el seu índex de supervivència és que arriba a edat adulta 1 de cada 1.000. Per tant, a veure, aquí no tenim tants nius de tortuga. Per tant, d'intentar augmentar aquest índex de supervivència, el que s'està fent és que durant un any se'n van a un centre especialitzat, augmenten de pes i a l'any següent s'alliberen una altra vegada, que és el que va passar l'any passat. Les tortugues que van néixer l'any passat les portaran a Eivissa en les properes setmanes i de pesar 15 grams quan van néixer, ara pesen gairebé 2 quilos, amb la qual cosa hem augmentat moltíssim el seu índex de supervivència. I en les properes setmanes s'alliberaran des de les salines. Així és que res, hi ha un per què. No és que estem evitant les que vagin a la mar, perquè a la mar aniran igualment. El que intentem és augmentar el seu índex de supervivència. D'acord? I res, per acabar ja, dir-vos que aquest és el cartell que vaig fer en agraïment a tots els voluntaris, que sense ells res hagués estat possible, que hem viscut moltíssimes experiències increïbles, que ha estat a moments dur, però ha estat una experiència molt gratificant. I què podem fer nosaltres? Què podeu fer vosaltres per les tortugues? El que comentàvem, que si en veieu alguna ferida que estigui anidant o simplement el seu rastre, que aviseu al 112, que siguem nosaltres també abanderats i protectors de la Posidònia i que fem el possible per combatre el canvi climàtic, perquè també es veuen afectades per aquest canvi climàtic. I res, simplement donar-vos les gràcies per estar ahí darrere, per voler saber una miqueta més sobre aquest fenomen tan fascinant, que és que les tortugues estiguin venint a Eivissa a nidificar, i el que posa aquí. Una vegada més, gràcies als 131 voluntaris que han fet possible el naixement d'aquestes 16 més una tortugues. Així és que res, ara el que faré serà donar pas a en Xavi Mas i a l'Anna Villanueva, que són els dos voluntaris que van participar. I res, conèixer una mica més la seva experiència com a voluntaris. Aquí tenim en Xavi. Xavi és biòleg, és fotògraf de natura. L'any passat ja va estar participant com a voluntari en el niu que cuidàvem allí d'Escavallet i enguany ha tornat a repetir amb 2 torns de vigilància. Xavi, bona tarda. Hola, bona tarda. El primer de tot vull agrair que m'heu convidat aquí per contar la meva experiència. Com ha dit l'Agnès, som biòleg i això és un dels motius pels quals jo he estat un voluntari. A banda, està relacionat també amb el món de les tortugues. Abans d'acabar la carrera de biologia ja vaig estar fent feina a Marineland i vaig participar en el rescat de tortugues, que vaig cuidar i fins que arribaven les condicions adequades per amollar-les. I he participat en amollades de tortugues ja quan estava a Marineland i també aquí, quan han amollat qualque tortuga que s'ha recuperat, que l'han recuperada d'extrem, m'han convidat perquè estigui dins l'aigua fent fotos submarines de com les tortugues s'allunyen cap a mà oberta. També he tingut la sort de poder veure bussejant
tortugues descansant damunt la parella de Posidònia i m'agradaria que això de cada vegada fos una imatge més habitual a les illes. Tota aquesta experiència que he viscut anteriorment amb les tortugues, quan ha sortit l'oportunitat per ser voluntari, m'he apuntat tot d'una sense pensar-ho. Fa uns anys, fa 4 anys, si no m'equivoco, no sé si eren 4 o 5, que hi va haver un intent d'aposta a Santa Eulària. Vaig ser un dels voluntaris que se passejava al vespre per la platja si sortia la tortuga per posar els ous. Per lo que em vaig veure aquelles nits, si la tortuga no surt a una platja que hi hagi gent i no fa vent, al 100 de matí se veu el rastre. Però si no hi ha ningú que estigui a la platja i el vent fa molt de vent, el rastre de les tortugues pot desaparèixer. Quan contava en Agnès, hi havia una posta no controlada a Menorca, a Cala Pilar, i va sorprendre a la gent que estava a la platja que les tortugues van néixer de dia i va ser tota una alegria per la gent que hi havia allà a la platja. No vull dir que això passi qualsevol dia aquí, però tal vegada en un futur, si les coses segueixen així, s'hauria d'assegurar de qualque forma que se puguin complir tots els protocols que ha comentat. Com a voluntari he estat aquests 2 darrers estius a la platja d'Escavellet, cuidat del niu de les tortugues, i una de les coses més agradables i gratificants és poder comptar, sobretot a nens que venen a informar-se què és aquella estructura que hi ha. Crida molt l'atenció la maqueta, teníem una maqueta d'un niu i els cridava molt l'atenció com era el niu, aquell niu fictici, i explicaven que era com feien el clot, com posaven els ous, però també el que ha comentat l'Agnès, hi ha una part negativa de veure que hi ha gent que intenta travessar el cordó que delimita les dunes, que passeja en cans sense fermar, i és una mica violent. Hi ha gent que sí que és comprensiva, que li expliques i ho accepta, però altra gent que posa mala cara i no va fer molt de cas. I bé, el darrer dia que vaig estar de voluntari, que va ser el 29 d'agost, estava nevant i bé, ja feia bastant de vent. Hi havia vegades que qualque ratxa tirava serena cap a la cara i arribava a molestar. I a mesura que se posava el sol, vam començar a veure que s'atragava una tormenta pel sud-oest, una tormenta elèctrica, i quan van començar a caure les primeres gotes, van decidir tapar amb una lona el niu. I bé, me va sorprendre que aquell plàstic, amb el vent que feia, amb arena per tots els seus costats, no se movia gens ni mica. I bé, quan ja va estar bastant fermat i va ser l'hora de partir, varen arribar l'Agnès i l'Anna a relevar-nos i bé, supos que l'Anna contarà com va acabar la història. Ara podrem contar també, gràcies Xavi, ara contarem també amb el testimoni de Nana Villanueva. Ella és coordinadora de Plastic Free Ibiza i tot i que no ens coneixíem anteriorment, vam fer 3 torns juntes, crec que vam fer 3 torns juntes, si no estic equivocada, una tarda i després vam fer aquella nit. Ella després, com us comentava abans, va viure la nit amb en Xavi, amb en Jaume i amb l'Albert Prats
aquella nit que va passar el Dana per sobre del cavallet. I res, ella ja ho sap, a veure, s'ha creat una complicitat, o jo sento molta complicitat, i el vídeo que em van arribar, que em van enviar, va ser un detall d'estar preocupada per ells, de saber-me greu no estar allí amb ells, d'estar allí a casa sense banyar-me i sense patir el fred que estaven patint ells, i el seu vídeo va ser una coseta que portaré sempre aquí. Anna, si vols explicar una mica com va anar tot. Moltíssimes gràcies, clar que sí. Bueno, en primer lugar, moltíssimes gràcies perquè per mi ha sido la primera vegada que he tingut l'oportunitat de fer un voluntariat amb tortugues. Jo sóc un amante del nostre Val Balear, dels animals, y bueno, ha sido la primera vez, ¿no?, que he tenido esta experiencia tan bonita. Muchísimas gracias por darme la oportunidad, ¿no?, de contar la maravillosa experiencia que he tingut la sort de viure amb tots vosaltres, especialment amb tu, Agnès, malgrat les 2 nits de tempesta que vaig viure en les meves guàrdies nocturnes. Ens ompem el Dana de ple, però la veritat que amb la meravellosa companyia que tenia ens sorprenem amb moltíssim humor. Sota la cabina del socorrista es entrava l'aigua i el vent per tots els costats, rient, no? Tota una experiència que la veritat que quan van néixer les tortugues, finalment, no, vaig sentir una immensa alegria amb tu, no? I una emoció com que... Així que donar les gràcies especial a tu, Agnès, per la seva, per tu extraordinària labor d'organització i cura de tots els voluntaris que hem estat allí, i a l'Ajuntament d'Eivissa, al Consell, al Govern i a tots que heu dut a terme aquesta labor, no? Agrair-vos l'haver-me donat l'oportunitat de participar com voluntari, i la veritat que lo repetiria 1000 veces con tota la gent que hem compartit, incluso con la lluvia a mares. Lo volvería a repetir, sin ninguna duda. Moltíssimes gràcies. A ver, jo crec que és una cosa, Anna, dis-me si m'equivoco, però que a veure, que tots ens hem sentit mamis d'aquestes tortugues, no? I de Totalment. fet, moltes vegades hi havia voluntaris que m'escrivien, que em trucaven, no, és que estem a dia 54, que no han nascut les tortugues, que estem preocupats, no? I a veure, que no ho sé, que no us puc dir res, no? I era aquesta rialla que li veieu ara a l'Anna, va ser, a veure, ha estat també una mica del que ha significat tot, no? Que no sabíem què passava a 45 metres de profunditat, que ens moríem de ganes de saber si hi havia vida ahí baix o la cosa no havia anat bé per qualsevol motiu, però era això, no perdre aquesta positivitat i mantenir així l'esperança, i al final... Totalment. Totalment. Ha sido una super experiencia. Moltíssimes gràcies, de veritat. Gràcies a tu, Anna, també. Doncs res, ells formen part d'aquests 131 voluntaris que van permetre que aquestes 16 més una tortuguetes hagin nascut. I res, comentar-vos abans d'acabar i de veure saber si hi ha preguntes, comentar-vos que hi ha un Kahoot a disposició de tots vosaltres. Un Kahoot és una manera divertida, és com un joc per poder aprendre, són preguntes i respostes. I res, hem preparat un Kahoot sobre la xerrada d'avui. És un Kahoot que porta per nom el naixement de les tortugues a Eivissa. Així és que està obert per a qualsevol persona que vulgui utilitzar-lo. Simplement hauríeu d'entrar a la plataforma Kahoot i res, i començar a jugar i posar a prova els vostres coneixements. Així és que res, a partir d'ara, simplement, si hi ha qualsevol pregunta, Jordi. Molt bé, gràcies Agnès, Xavi, Anna, per la passió en què heu explicat aquests detalls i així hem vist de primera mà aquesta experiència que creiem que és molt important de transmetre també a la gent, l'apassionant que pot ser la natura i aquesta sort que hem tingut de tenir
això i la responsabilitat també dels que estàveu allà, no? Doncs, bueno, la gent ens pregunta algunes cosetes, ens felicita, us dona les gràcies per el que ens heu explicat i, mira, us passem a llegir alguna. Ens diuen quantes espècies de tortugues hi ha a la zona aquesta del Mediterrani i així, si podeu dir els noms de les espècies. A veure, com he comentat al principi, no sóc cap experta en tortugues, però sí que va haver un moment que teníem així material al davant de que tortugues marines, no sé si m'equivoc, hi ha 4, però com que tenim a Google que ho sap tot, crec que ho sabrà contestar millor que jo. A veure, aquí les tortugues que estan venint a nidificar són la careta caretas, la tortuga babaua, coneguda amb el nom científic de careta careta, i és la que bàsicament estem veient aquí a la mar. Sé que hi ha hagut algun cas de tortuga verda, però bàsicament és la careta careta, la tortuga babaua. Molt bé. Doncs animem a que la gent busqui i investigui. Una altra pregunta que em fa molta gràcia, no? Com hem parlat d'aquesta de quin soroll feia quan naixien, ens pregunten si fan olor, si fan olor a alguna cosa, les tortugues quan van néixer o quan eren petites. A veure, em deien les tècniques, a veure, jo no les vaig tenir tan a prop. Vaig poder tenir la sort de veure-les totes, no les vaig veure néixer, però sí que em comentava la tècnica del parc natural que feien olor a peixarro, que feien olor a mar, a peix. A peix. Recordo que ho deia així com amb molta intensitat, no? Com a que feia molta olor a peix. Molt bé. I una altra que ens diuen per aquí, si no teníeu aquesta sensació de por de que potser no podia néixer cap i que havíeu estat aquí 2 mesos fent feina i, bueno, això que comentaves, no? De mantenir l'optimisme, si ens podeu explicar si teníeu aquesta sensació de por, no? Sí, perquè a veure, com amb la Covid sembla que tots siguem experts, tothom tenia la seva teoria i tothom pensava si naixerien o naixerien o què és el que estaria passant a 45 centímetres de profunditat, no? Evidentment teníem aquesta por, jo la tenia, al final ja cada vegada era més creixent, perquè ja pràcticament estàvem esgotant els 60 dies, però sí que teníem, a veure, l'alegria de que havíem fet el que tocava, no? Que havíem donat aquesta oportunitat i que passés el que passés, havia estat una experiència increïble per a tots nosaltres i res, i també fèiem aquesta mirada positiva, tot i que sabíem que la cosa podia anar malament, volíem veure aquesta part positiva, que havia estat una experiència increïble, que si no la vius és difícil de sentir-la, i després això, que havíem fet el que tocava fer i que ja no estava a les nostres mans. Xavi, Anna, no sé si voleu comentar alguna cosa. Sí, volia fer... Bueno, la pregunta de les tortugues del Mediterrani, n'hi ha 4. La més comuna és la tortuga babau, la que ha posat els ous aquí a Eivissa aquests 2 estius, i les altres són més rares, més difícils de veure. Sé que a principi d'aquest estiu se va veure a prop de costa una tortuga laúd, que és la més grossa de totes les tortugues marines, i a més tinc constància de 2 tortugues laúd mortes, una fa 5 o 6 anys aquí a Eivissa i una fa uns 15 anys a Santa Ponça, a Mallorca. De les altres 2 espècies no sé si s'han vist o no s'han vist. Una tortuga, sé que se va veure una tortuga verda a Catalunya fa cosa d'un any, però aquí a les Balears no sé si s'ha vist, però està citada. Us tenim a Xavi Mas, que és el nostre Google particular. Gràcies, Xavi. Exactament. Gràcies. I bé, volíem una altra pregunta endavant, per què les tortugues són negres al néixer? Xavi. No, aquesta... pues no sabria què dir. Ja ho buscarem, no passa res. Clar.
I una altra que està aquí, quin va ser el moment més complicat? Jo suposo que és el que heu relatat, no? De la baixada de les temperatures, aquestes tempestes, aquestes coses i un poc quina sensació vau tenir, no? Voleu parlar vosaltres, Anna? Sí, quizás aquesta nit del Dana una mica més complicat, clar que sí, però bueno, la veritat que els meus companys i jo estàvamos encantats de vivir ese momento allí també, ¿no? Entonces, sí, los momentos complicats quan estàs amb la gent correcta y haciendo algo tan bonito como esto, pues se vuelven maravillosos también. Entonces, complicat, sí. No es molt agradable estar ahí calada hasta los huesos debajo de la torre del socorrista, pero fue también muy divertido. Molt bé, gràcies. Sí, sí. Sí, Supos jo també. Digues, que Xavi. supos que la pitjor experiència van ser vosaltres i el grup del vespre del Dana. Començament de la tormenta que me vau substituir va ser una mica dur, però supos que després, una vegada que ja se li ha posat el sol, que la temperatura baixa i plou, supos que va passar pitjor que anar al menjar. Sí, no en concret aquella nit, sinó després, quan 3 o 4 dies després va arribar el Dana, la nit que van viure ells tres i l'anterior que van passar na Marta Castelló i una servidora, sí, va ser el dia més complicat. I a la nit encara suposo que més. Per això ho valoro molt especialment, que estiguessin ahí i que no perdessin l'optimisme, no? Que no són moments fàcils, saps que acabarà, però quan a sobre que estàs vivint tot aquest temporal ho estàs fent des de la foscor, perquè no hi ha cap altra llum que els petits frontals que nosaltres poguéssim tenir, quan a sobre que estàs calat, que no veus res, és de nit, encara m'imagino que la cosa deu de complicar-se més. Molt bé, gràcies. I ens demanen, també per acabar, si us sembla bé, si pots repetir la web aquesta del Kahoot, que potser hi ha gent que no està tan acostumada a fer-ho servir, si els pots recordar el nom, així com trobar-ho. A veure, un Kahoot s'escriu, si ho busqueu a Google, s'escriu K-A-H-O-O-T, i és una plataforma en la que hi ha diferents jocs. A veure, els jocs són una bateria de preguntes i tu amb el teu mòbil pots contestar a B, C i D, o vermell, blau, verd i groc. Llavors, hi ha una pregunta i tens 30 determinats segons per contestar-la i poden connectar-se diferents persones a la vegada i fer el Kahoot per veure qui és qui obté més puntuació. Llavors, el que caldria fer és registrar-se dins d'aquesta plataforma, que pots entrar simplement amb el teu correu o amb el compte de Facebook o de més, i a partir d'ahir ja buscar el nom, que seria el naixement de les tortugues a Eivissa, i ja començar a jugar, donar-li al play i posar la contrasenya corresponent. Ens diuen que potser que demani un PIN o alguna cosa així per entrar, algú ja deu estar provant. Sí, a veure, normalment es fa amb dos dispositius. Normalment es fa des de l'ordinador, aleshores des de l'ordinador van projectant-se les preguntes amb les respostes i després, si tu agafes el teu mòbil i en lloc d'entrar a kahoot.com, que seria la manera de buscar el Kahoot aquest, entres des del teu mòbil amb kahoot.it, et demana un codi que apareixeria en la pantalla de l'ordinador i que vincularia ja l'ordinador amb el mòbil i a través del mòbil podries contestar les preguntes que estan sortint en la pantalla de l'ordinador. Molt bé, perfecte. I bé, gràcies una altra vegada a tots per participar i a tots els que ens heu escoltat avui sapigueu que dins les activitats de Viu la Posidònia, a part d'aquestes sortides en caiac, submarinisme i altres activitats culturals, doncs tornarem a fer més xerrades de temes de biodiversitat i de natura. Per tant, gràcies i fins la propera.
Gràcies per aquesta oportunitat. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu.